Benvolguts, benvolgudes. Fa pràcticament un any us explicava que posàvem en marxa a casa nostra, a l'ICS, un projecte innovador, que era Innovix. Ha passat un any, és el moment de fer balanç a tots els equips, a tots els professionals de la casa, i per això us anuncio que el proper 30 de juny farem aquest balanç amb tot el sector. 1.200 professionals, 120 projectes, alguns ja en proves pilot. Són unes dades molt importants, molt interessants per fer aquest balanç compartit amb vosaltres. 30 de juny, jornada Innovix.